Avui hem vingut al Raval. El Raval actualment és un barri que està dintre de la Ciutat Vella, però antigament estava fora de les muralles de l'antiga Barcelona i era bàsicament camps de conreu. Hem visitat els llocs més emblemàtics. Ara mateix ens trobem al CCCB, que és un centre de cultura, que està al cantó del MACBA, que és un museu. El Raval, des de l'any 92, ha patit un intent per portar cultura i canviar el barri. Es poden visitar les drassanes de Barcelona, on es construïen els vaixells i actualment és el Museu Marítim. Es poden visitar antics convents, a l'Hospital de la Santa Creu. Abans els hospitals, evidentment, estaven fora de la ciutat per preveure tot el tema de plagues, però avui dia són arxius i és un lloc molt xulo per anar a llegir. Ja sabeu, si voleu saber més coses sobre el Raval, Barcelona, voleu estudiar català, seguiu-nos a les xarxes, veniu a Cenit per estudiar, ens veiem, adeu!